Molt bon dia, Gemma. Doncs sí, deixem enrere ja aquest fortíssim temporal de vent a moltes comarques catalanes, no a totes, i encarem aquest divendres amb núvols, pluja, neu, a l'espera que de cara a la tarda novament el vent s'intensifiqui. Però a hores d'ara cal obrir el paraigua a moltes comarques. Tenim el cel molt ennuvolat i la precipitació avança d'oest cap a est i a mesura que va avançant al matí es va extenent per més comarques. Tot plegat de moment deixa poca quantitat de precipitació. Com que el vent ha calmat durant aquestes últimes hores, la temperatura ha pogut baixar de nit i matinada i a hores d'ara l'ambient és una miqueta més fred. Tenim glaçades cap al Pirineu, valors de 5 graus cap a l'interior i entorn als 10-15 graus cap a la costa. Tot plegat amb aquest augment de la nuvolositat que hem tingut de nit i matinada i amb l'arribada d'aquesta precipitació des de l'interior de la península que va associada a un nou sistema frontal que despenja d'una nova borrasca de gran impacte batejada amb el nom d'Oriana. De fet, és la 12a borrasca de gran impacte d'aquest hivern. Ens creuarà ràpidament per sobre durant el dia d'avui i també això afavorirà un canvi en la direcció del vent. Així doncs, amb aquestes condicions esperem un matí de cel molt ennuvolat, gris a tot arreu, amb possibilitat de precipitacions pràcticament a qualsevol punt del territori, menys probables cap a les comarques de la meitat est de Catalunya i de les Terres de l'Ebre. En general, però, hi acabarà plovent pràcticament a tot arreu i nevant al Pirineu, sobretot cap al vessant sud durant aquest matí, en forma de neu per damunt dels 1.200 metres d'alçada. De cara a la tarda, la precipitació cada cop serà més dispersa i concentrada cap a les comarques del nord-est i cap a l'àrea del Pirineu. En canvi, cap a l'oest i cap al sud tendiran a obrir-se algunes clarianes, tot i que encara no descartem algun ruixat residual. Al Pirineu, la cota de neu es mourà al voltant dels 1.200 metres i la nevada reactivarà sobretot cap a la cara nord de la Serralada. En general, s'acumularan quantitats de 5 a 20 o 30 litres per metre quadrat i al Pirineu gruixos de més de 10 centímetres. De fet, hi ha avisos activats a l'àrea del Pirineu per nevades, però també per ventades. Ja cap al Pla de Lleida, també cap a les comarques de Tarragona i també per fortunatge als dos extrems, i és que a partir de la tarda, vespre i nit, novament el vent de mestral i tramuntana s'enfortirà cap a l'Empordà, cap a les comarques al sud de Catalunya i també cap als cims del Pirineu a ratxes superiors als 80 a 100 km per hora. Un vent del nord que avui fa baixar també la temperatura, però especialment per aquests núvols que tindrem, la màxima quedarà força curta, al voltant dels 5 graus cap al Pirineu, per sota dels 10 graus cap a l'interior i entorn als 10-15 graus cap a la costa, Gemma, però la sensació de fredor serà accentuada. Sergi, aquesta nova ventada que tindrem a partir d'aquesta tarda anirà més durant el cap de setmana? Ens hem d'amoïnar, ens hem de preocupar per què passarà demà dissabte? Doncs la veritat és que sí, perquè de fet el pas d'aquesta borrasca per damunt de casa nostra, al seu darrere el que afavorirà és l'entrada del vent del nord. De fet, serà entre aquesta borrasca Oriana i l'anticicló de les Açores el que acabarà canalitzant aquest vent del nord que, a part de provocar una fortíssima ventada de cara a aquest dissabte, també deixarà una nevada important cap a la cara nord del Pirineu durant aquest cap de setmana. Per tant, amb aquestes condicions, demà el més preocupant serà el vent de tramuntana i mestral, que s'enfortirà especialment cap a les Terres de l'Ebre, sud del Camp de Tarragona, sud del Pla de Lleida, també cap al Cap de Creus i als cims del Pirineu, on hi haurà torb per ratxes superiors als 100-120 km per hora, puntualment més altes. Una ventada forta que s'hi mantindrà durant tota la jornada de demà i ben bé fins la matinada de diumenge. Al llarg del diumenge aquesta ventada tendirà a perdre d'intensitat, però no acabarà de desaparèixer, sobretot de les comarques del sud de Catalunya. Per tot això, demà s'activen novament avisos a tot arreu, per vent, però també per mala mar cap a la costa, uns avisos que de cara a diumenge s'hi mantindran encara cap a les comarques del prelitoral de Tarragona. Pel que fa al cel, de nit i matinada i continuarà nevant cap a la cara nord del Pirineu, una nevada abundant que s'hi mantindrà durant tot el dia de demà, compte perquè anirà acompanyada de torb, i a la resta tindrem sol, núvols prims, tot i que al matí el cel en quedarà, estarà una miqueta ennuvolat cap a les comarques del nord-est. I de cara a diumenge el sol s'acabarà combinant amb núvols alts i mitjans que a estones deixaran el cel una miqueta enterbolit o fins i tot blanquinós, i la nevada del Pirineu tendirà a perdre intensitat. De fet, serà feble en tot cas de cara a diumenge cap a la cara nord. Penseu que entre avui, demà i diumenge cap al Pirineu i especialment cap al vessant nord de la Serralada s'acumularan gruixos d'entre 30-60 centímetres de neu nova i a la resta de la Serralada més de 10 a 20 centímetres. I tot plegat, entre la borrasca Oriana i l'anticicló de les Açores, es canalitzarà aquest vent del nord i una massa d'aire més fred que farà baixar la
la temperatura. Ho notarem sobretot de nit i matinada, especialment al matí de diumenge, amb glaçades extenses al Pirineu, Prepirineu i a molts punts de l'interior. I les màximes, en canvi, a causa del vent demà tendiran a pujar, valors per damunt dels 10 a 15 graus, puntualment 18 cap a alguns sectors de la costa. Diumenge encara podrien pujar una miqueta més, amb màximes al voltant dels 15-18 graus en algunes comarques a Gemma, però com que diumenge el vent tendirà ja a perdre intensitat, l'ambient serà una miqueta més agradable a tot arreu.